Els pensionistes tornaven a sortir aquest cap de setmana en defensa dels seus drets, fent-ho a tot Catalunya en aquesta última ocasió, en dissabte, per no coincidir amb la manifestació en defensa dels presos polítics que tenia lloc diumenge a Barcelona, en la que els sindicats Comissions Obreres i UGT també donaven suport. Així doncs, a Vic, seguint la convocatòria d'aquests dos mateixos sindicats, prop de 200 persones de totes les edats, tant treballadors com pensionistes, participaven en la manifestació a escala comarcal convocada dissabte a la tarda, passant per la plaça de l'Estació, Verdaguer i la plaça Major. En defensa de les pensions actuals i en defensa de reformular el sistema de pensions, que ha de ser públic, no pot ser privat, doncs aleshores ha sorgit d'aquí, d'aquestes dificultats que hi han i d'aquesta privatització que volen fer també de totes les pensions i la idea que d'aquí uns anys aquestes generacions que ara s'incorporen al món laboral i que no tenen un treball de qualitat no tindran possibilitat de tenir una pensió. Varen pensar doncs, que en Osona doncs, tenia que fer-se també aquesta manifestació. L'únic que des del sindicat sí que demanarien de conscienciar la gent de que les pensions, el tema de les pensions, no és per la gent que està cobrant ara la pensió, és per nosaltres, és que anem per darrere, que són nosaltres els que perillem de no cobrar la pensió. I animar tothom doncs, sortir al carrer, perquè tenim que apujar el tema aquest de les pensions. La manifestació va estar encapçalada per una pancarta de cada sindicat. La de Comissions Obreres, amb el lema «Defensem les pensions, treball digne, no al 0,25%». I la d'UGT, amb pensions dignes, sí, pensions de seguit amb el dibuix d'un excrement, no. Des de Comissions Obreres, en declaracions als mitjans, també defensaven el fet que els sindicats participessin també en la manifestació en defensa dels presos de diumenge. Vejam, som entitats molt transversals i, per tant, hi ha gent de totes les ideologies. I és veritat que, quan estàs en aquesta situació costa molt de prendre una sola posició. Però sí que és veritat que aquí a Osona i en diversos llocs, però fa molt poc hem presentat precisament el grup de sindicalistes de Comissions Obreres per la independència, és que és tan llarg el títol, no? I llavors nosaltres aquí som un gran grup i dintre del sindicat som un gran grup de gent doncs, que ens la creiem i la defensem i que no veiem que sigui gota incongruent participar en un sindicat de classe i al mateix temps participar en la lluita per un sistema de govern que creiem que és més just i més equitatiu. Abans d'acabar la manifestació, Miquel Casanovas d'UGT llegia un manifest on destacava que la pensió pública és un dret i on exigia també garantir un sistema de pensions digne, fiable i durador per part de l'Estat espanyol.